dignitat ni un vot enrere. Junts per Catalunya ha presentat aquest migdia els cartells electorals pel 10 de novembre. Amb el lema Ni un vot enrere, les fotografies alternen Laura Borràs, Jordi Sánchez i Carles Puigdemont amb les paraules Independència, Llibertat i Catalunya. La quarta cara que trobarem en aquests cartells és la de Meritxell Lluís, número 2 de la formació per al Senat i que es manté com a representant terrassenca de la candidatura. En canvi, en cau Lluís Puig. L'exconseller de Cultura va ser cap de llista de Junts per Catalunya al Senat en les últimes eleccions generals del 28 d'abril. En aquesta ocasió, el primer lloc l'ocuparà Roger Espanyol, qui en aquells comicis es presentava amb l'ara desaparegut Front Republicà. Meritxell Lluís ha destacat que la presència d'Espanyol a la candidatura és un exemple de com Junts per Catalunya és el més semblant a una llista unitària de l'independentisme. No només amb el Roger Espanyol, però també amb el Roger Espanyol i amb altres persones. Per exemple, a la comarca tenim una persona que no és de militant del Partit Demòcrata, com és la Sònia Jorba, que és de Rubí i és una independent, i per tant aquesta idea d'unitat de totes les forces. És cert que no ens presentem amb una sola llista, però sí que nosaltres continuem mantenint la voluntat d'aquesta unitat, per una banda, i aquesta voluntat de que la nostra llista sigui el més diversa i plural possible, justament perquè Catalunya, Terrassa, la nostra comarca, som diversos i plurals, i això és el que ens enriqueix com a país, com a ciutat, com a comarca, però sobretot com a persones. Acompanyada de la presidenta del Partit Demòcrata a Terrassa, Montserrat Caupena, Lluís també ha recalcat que pel partit els quatre caps de llista legítims són Jordi Sánchez, Josep Rull, Jordi Turull i Quim Forn. Un cop inhabilitats per la sentència del procés, però, a qui es trobaran els terrassencs al capdamunt de les paperetes és Laura Borràs. Per la seva banda, Meritxell Lluís participarà en actes de campanya a les comarques barcelonines durant tota la setmana. A Terrassa, Junts per Catalunya habilitarà unes carpes al carrer aquest dissabte i farà també un acte al carrer el dimecres, dia 6.